Unischool és una empresa spin-off de la Universitat de Lleida i la Universitat de Sherbrooke que ens vam crear a partir de passar pel programa de Collider del Mobile World Capital, i el que fem és un sistema de refrigeració líquida directe al xip per components electrònics avançats com servidors que hi ha als centres de dades. Bàsicament, ens enfrontem a un repte mundial molt gran, que és el consum energètic dels centres de dades, que actualment podem quantificar sobre un 3% del consum energètic mundial, i això va creixent. I si ho passem a emissions de gasos d'efecte hivernacle, representen un 2% de les emissions mundials, que és el mateix percentatge que la indústria de l'aviació. Llavors, estem davant d'un repte energètic mundial al que hem de fer-hi front, i nosaltres anem a atacar la part de la refrigeració dels centres de dades, que és més o menys la meitat del consum de tot el centre de dades, i som capaços de reduir fins a un 70% aquest consum energètic degut a la refrigeració. Ens ha tornat una tecnologia necessària, sobretot quan anem a servidors d'última generació que es dediquen a computar sistemes d'intel·ligència artificial. El que ens trobem és que necessitem uns processadors cada vegada més potents que l'aire ja no pot refrigerar sense que estiguem parlant d'unes quantitats de consum energètic totalment insostenibles. I per això passem a la refrigeració líquida. I dins de la refrigeració líquida en si, que és una cosa que ja existeix al mercat, nosaltres ens posicionem com una solució avançada que permet fer una refrigeració de precisió, per dir-ho d'una manera fàcil, que això fa que reduïm gairebé a la meitat el consum energètic respecte a altres solucions més avançades. Som una peça totalment necessària, per això, amb aquesta línia, la Unió Europea ens ha finançat recentment amb una ajuda bastant important, la IC Accelerator, justament per aquesta visió estratègica d'apostar cap a centres de dades cada cop més sostenibles i veient que la refrigeració és una peça totalment clau dins d'aquest sistema. Al final hem d'assumir que és una realitat, perquè els centres de dades el que fan és el lloc físic on va parar tot l'internet, totes les dades que nosaltres computem. Si anem a un món cada vegada generem més dades, i això amb la intel·ligència artificial ha fet un creixement exponencial, doncs necessitem que aquests centres de dades siguin el més sostenibles possibles i amb la menor quantitat d'espai puguin processar com més dades millor, però amb el menor consum energètic. Per tant, anem a buscar les solucions que ho permeten, com Unischool. Pot ser escalable, sobretot amb sistemes d'electrònica de potència. És una tecnologia que ja s'aplica amb vehicles elèctrics o amb d'altres sistemes molt potents d'electrònica de potència. I també ho podem arribar a trobar al futur amb ordenadors, que ara ja existeix la refrigeració líquida, però ordenadors de gaming, de joc, pot ser ordenadors portàtils, pot ser d'altres dispositius que cada vegada processen més dades i, per tant, s'han de refrigerar.